La notícia a Ràdio Vila-sacra. L'avinguda Supermaresme de Sant Andreu de Llavaneres és el carrer més car de Catalunya. Comprar-hi un habitatge costa de mitjana més de 9 milions d'euros, segons el rànquing dels 10 carrers més cars de l'estat espanyol, que cada any publica el portal immobiliari Idealista. Només el supera la urbanització Coto Zagaleta de Benavís, a la Costa del Sol andalusa, on per comprar-te un habitatge has de tenir més de 12 milions d'euros. A la llista dels 10 llocs més cars de l'Estat també hi surten carrers d'Andratx i Palma, a les Balears, i també de Marbella. A la banda baixa, és a dir, on és més econòmic comprar un pis, Navarra encapçala el rànquing. Recull de notícies Ràdio Vila-sacra.